Quan tenia 6 anys, vaig veure una vegada una imatge magnífica en un llibre sobre la selva de Verge que es deia Històries viscudes. Representava una serp boa que em passava una fera. Heus aquí la còpia del dibuix. En el llibre deia, les serps boas em passen a la seva presa sencera, sense mastegar-la. Després no poden moure's més i dormen durant els 6 mesos de la seva digestió. Vaig reflexionar molt sobre les aventures a la jungla i, per la meva banda, vaig aconseguir traçar amb un llapis de color el meu primer dibuix. Era així. Vaig mostrar la meva obra mestra a les persones majors i els vaig preguntar si el meu dibuix els feia por. Van contestar, per què un barret podria fer por? El meu dibuix no representava un barret, representava una serp boa que dirigia un elefant. Vaig dibuixar llavors l'interior de la serp boa, perquè les persones majors poguessin comprendre. Sempre necessiten explicacions. El meu dibuix número 2 era així. Les persones majors em van aconsellar deixar de costat els dibuixos de serps boes obertes o tancades i interessar-me en canvi en geografia, història, matemàtiques i gramàtica. És així com vaig abandonar, a l'edat de 6 anys, una magnífica carrera de pintor. Havia estat descoratjat pel fracàs del meu dibuix número 1 i número 2. Les persones majors no en tenen mai gens per si mateixes, i és fastigós, per als nens, donant-los una vegada i una altra explicacions. Vaig tenir llavors que triar un altre ofici i vaig aprendre a pilotar avions. Vaig volar per tot el món i la geografia, efectivament, em va servir molt. Sabia distingir el primer cop d'ull Xina de l'Arizona. És molt útil si un està perdut durant la nit. Vaig tenir així, en el curs de la meva vida, molt de contactes amb molta de gent seriosa. Vaig conviure amb molt amb les persones majors. Les vaig veure de molt a prop. La meva opinió no va millorar massa per això. Quan trobava una persona major que em semblava un poc lúcida, provava amb ella el meu dibuix número 1, que sempre he conservat. Volia saber si era realment comprensiva, però sempre em responia, és un barret. Llavors no li parlava ni de serps boa, ni de selves negres, ni d'estels. Em posava al seu abast. Li parlava de bridge, de golf, de política i de corbates. I la persona major estava molt contenta de conèixer un home tan raonable.